Hola, soy Irene Fernández y soy investigadora predoctoral. Soy Lola, investigadora postdoctoral. Soc Assumpció Bosch i soc catedràtica de Bioquímica i Biologia Molecular aquí a l'Autònoma. Soc na Francina i soc investigadora predoctoral. Yo soy Leire y soy investigadora predoctoral. Soy Meritxell Roig i soy investigadora postdoctoral. Em dic Rosa Nadal, soc professora catedràtica de la Unitat de Psicobiologia i soc investigadora de l'Institut de Neurociències. Em dic Bea Molina i ara mateix soc investigadora predoctoral. Em dic Montse Soler i soc investigadora Ramón y Cajal de l'Institut de Neurociències de la Universitat Autònoma de Barcelona. El mayor desafío en el campo de la neurociencia hasta ahora principalmente ha sido confiar en mí. Ha sigut la meva pròpia lluita interna. A l'haver de lluitar jo amb mi mateixa cada dia per creure'm realment que sóc vàlida per estar on estic, que em mereixo les oportunitats que he tingut. Crec que la ciència és molt dura, tant com homes per dones, però encara molt més dura per la dona. Com a dona, ja us podeu imaginar que és molt difícil compatibilitzar la vida personal amb la vida laboral. Ja és difícil en general per qualsevol tipus de persona i si tens filles o fills, evidentment, encara és més complexa. Jo crec que el repte més important ha estat compaginar la carrera, no? La carrera científica, no la carrera universitària, sinó la carrera científica, amb ser mare de 3. El patriarcado es tan intrínseco de esta sociedad que es bastante imposible no haber tenido alguna ocasión en la que te han subestimado. O sea, creo que es bastante probable que eso ocurra. Sí que se'ns ven, no? Potser la idea de que sí que tenim les mateixes oportunitats per avançar, però després sí que considero que la realitat no és la mateixa. Crec que a nivell d'oportunitats, òbviament, no tenim les mateixes les dones que els homes. D'una dona destacaran que és col·laboradora o que és molt agradable, però moltes vegades no destacaran tant les seves qualitats científiques. No? I en un home destacaran més que és ambiciós, no? Que té una gran capacitat de lideratge. Tot i ser les dones la gran majoria de personal que estem en el món de la investigació, sí que és veritat que en càrrecs amb més poder aquest percentatge es com que reverteix, ¿no? Y sí, vas encontrando conforme vas avanzando en la carrera científica, que vas haciendo pues máster, tesis doctoral y ahora el postdoctorado, te vas encontrando con menos mujeres en el ámbito. El típic efecte tisora, no? Que ja fa 30 anys que el sento dir i la tisora continua sent tisora, no ha disminuït. Al final, arribar a càrrecs de més responsabilitat impliquen més temps, si ho vols fer bé, si no ho vols fer bé, òbviament és igual, però si ho vols fer bé impliquen més temps y temps que potser no tothom té. Pero precisamente por lo difícil que creo que es poder compaginar ser investigador y sobre todo ser investigadora mujer con una vida còmoda i estable. Clar, jo he hagut de treballar molt per arribar fins aquí i he hagut de sacrificar moltes coses perquè he fet com 2 feines, no? Una de pujar 3 fills i l'altra, doncs, la carrera. Clar, no tenen les mateixes oportunitats perquè no poden dedicar les mateixes hores en aquest àmbit, així com els homes que, com a norma general, no s'encarreguen de tots aquests aspectes. Los hombres pueden tener familia, las mujeres, se lo tienen que pensar. He trobat que hi ha poques dones y moltes tenen pocs fills. No sé, o sea, el simple hecho de tener hijos, no tener hijos, me parece que es como el momento clave y es como, decido tener hijos, igual entonces no puedo ser científica porque me tengo que mover a otro sitio, entonces no soy estable, entonces como, sí, es como muy decisivo. Si per lo que sigui no tens un grup que pugui continuar el projecte sense tu i tu et veus forçada a parar perquè vols tenir un fill, perquè estàs de baixa, per lo que sigui, costa molt tornar a pujar al carro. Ja costa pujar d'entrada i continuar a la que et baixes quan ja estàs pujat costa més encara, diria, que començar. Però més enllà de tenir fills o no, les dones sempre tenim un estigma extern i un autoestigma, unes barreres, no? Que ens imposem nosaltres mateixes i que moltes vegades costa avançar tenint en compte això. Pues evidentemente, ojalá pudiéramos tener las mismas oportunidades. La representación femenina en congresos, en eventos científicos, de todo, es muchísimo menor a la de los hombres. Pocas mujeres he visto en la creación de congresos a nivel internacional. Seguim encara amb un
en una època on sembla que les dones no hi arribin i hem d'anar a buscar les causes d'això. I per mi les causes continuen sent que les dones tenen altres responsabilitats perquè elles les adquireixen també, no perquè estiguin forçades a adquirir-les, perquè el seu company home, parlant de parelles heterosexuals, no les farà, perquè probablement també les faci, però és una càrrega que portem al damunt de fa molts anys. I nosaltres mateixes també hem de ser capaces de dir no, això ho puc fer jo i ho pot fer una altra persona, no cal que ho hagi de fer jo. Per tant, ens hem de descarregar d'aquesta càrrega moral que portem també de que hem de ser les cuidadores. I això és responsabilitat nostra i costa molt. En el meu cas també, la meva parella també és un científic, no? I ha entès que la meva carrera era, per mi, tan important com la seva. Jo crec que això també és quelcom que hem d'estar-hi tots d'acord. Transmetre un missatge d'optimisme, que malgrat les dificultats, malgrat els sostres, doncs que estem aconseguint d'alguna manera canviar el món i jo penso que canviarà en els propers anys. Per tant, noies, no ens desanimem, dones, seguim lluitant i aconseguirem algun dia. Que des que vaig començar la meva carrera científica fins ara, un dels canvis que he notat més en positiu és que la majoria de projectes ara tenen en compte el biaix de sexe. És a dir, no hem de i no podem només considerar els individus mascles quan estem fent estudis del que sigui. Yo empecé en ciencia con mujeres. En el meu cas, tinc una jefa en femení. Sí, de fet, la meva carrera científica ha estat tan marcada per investigadors principals dones. La meva mentora que vaig tenir als Estats Units, quan vaig estar allà fent el meu primer postdoc. Quan jo estudiava psicologia, el tema de mentoratge no s'havia sentit mai a la vida. Empecé el doctorado con Elena Galea, que era una mujer de armas tomar y que era inspiración pura, y creo que para mí ella es como mi referente a lo que quiero ser. Poques dones poden tenir l'orgull de tenir una jefa i en el meu cas és la Roser Masgrau i en el meu cas ella m'inspira per poder arribar a poder ser jefa i a dirigir un grup. La tesi la vaig fer en un grup on hi havia una investigadora principal, a la qual li dec la majoria del que he aconseguit, perquè realment va ser o és una persona que es va preocupar molt per la carrera professional de tots els seus doctorands. Realment va ser un exemple a seguir i estic molt contenta d'haver-hi anat i penso que allà vaig aprendre el que va ser la base de tota la meva carrera científica. La primera vegada que vaig veure realment dones científiques que fessin aquest paper va ser quan vaig entrar en el programa de doctorat de neurociències i vaig conèixer algunes investigadores que van ser una mica, ens ser mentores com una mica el meu model. No? Si hagués de donar qualque consell a alguna nena que em pot veure seria que lluités per el que volgués. Que necesitamos más representación femenina en la investigación, en neurociencia y en todos lados. Que el sostre de vidre es pot trencar. Que lluiti i que valori la seva feina. Que siga siendo muy curiosa, que tenga también un poco de tolerancia a la frustración, diría también. Que se animen todas porque es un mundo tan bonito, tan bonito y tenemos tanto que decir que para adelante. Sobretot que busqui referents femenines dels àmbits que li puguin interessar, que pugui parlar amb gent que es mogui. Que persisteixi. Aquest és el principal consell. Si té ganes de fer una cosa, ja sigui això o una altra cosa, que persisteixi. I que no escolti ningú que li digui que no ho pot fer, perquè no és veritat. Y que la necesitamos, una perspectiva femenina en neurociencia, así que hay que animarlas y confiar en ellas. Donar les gràcies a totes les dones que formen part de la meva vida, evidentment la meva mare, la meva germana, la meva neboda, la meva àvia, les meves directores i les meves companyes, que sou molt top, que us estimo molt i que seguiu endavant.